Vale, y así pueden cargar una película. Los dos. Aquí bureo película. Usamos la imagen gran. Aquí la película está feta pels mòbils, o sigui que està reduïda la qualitat. Però bueno, aquí la tenim. Podem treballar la barra, podem fer avançar, retrocedir, tot el que vulguem. Pujar volum. El volum, tenim tots els controls. Bueno, es detecta que la imatge, al treballar així, es veu una mica malament, però bueno, tanquem, ja està. Vale. El que volguéssim, el Nero, escanejar, tot. Aquí tenim el Nero, control total, ja es veu. Anem a tancar-ho. Tancat. Ok. Ja està. Vale. Poso el fondo altra vegada. Aquí. Vale, ja el tenim. Bueno, ja veureu com, veieu com el programa funciona. Sempre hi ha aquest lag perquè, bueno, és molt de wifi. Podem fer el que vulguem, posar música, posar jocs. Vaig a tancar-ho, clacar, i... Sí, tancant el programa. Acceptar. Vale. Intentem connectar altra vegada allà baix. Connecta. Aquí està. Si la connexió és bona, l'únic que, bueno, que a vegades ara sí que podem treballar, això es depèn de la red, eh? Com que la red d'allà baix també a l'escola no és que vagi massa bé, el mateix, tot. Tenim totes les opcions. El Nero. Tot. Productors. Bueno, no sé si he clicat bé perquè... Ara sí. Ahí va. Por ahí anda el Nero. Ja està. Tanquem. Si no va la gata, es tancarà. Salir. Ara m'està fent cas. Veu? A webcam. Que vulguem un vol. Dos vegades. Clic. Dos vegades. Obre el vol. Podem treballar amb el vol, el que vulguem, llavors podem imprimir-ho. Bueno, això no ho tinc encara craquejat, però bueno, tampoc no... Fora. Aquí tenim. Per exemple, anem al teclat i t'ha de dir que té bé. El que vulguem, guardar-ho, tancar. A dalt també ens surten opcions, veieu, de teclat, Alt, Control, el logo de Windows. Surt tot. Intentem tancar el vol, mirar si volem guardar, diem que no, no guardar, ep, sempre s'ha de pensar a clicar amb el ratolí, que estem treballant, no guardar, vinga, adeu, ja està, s'ha anat el vol, avui ja està, no sé, el Dropbox, en aquest cas, el Dropbox, com que s'obre aquí a la barra de baix, intentaré entrar-hi. Això es pot, aviam, es pot augmentar, ep, el rellotge, no. Vale, això es... l'hauria de tancar. No sé per on, però bueno, és igual. Això es pot augmentar, veus, el control, ara tenim la barra més gran. Amb els controls de volum podem augmentar la barra, anem al Dropbox. Obrim. Aquí, abrir carpetes,
I aquest programa és el que fèiem servir per imprimir i aquí podem enviar inclús imatges, pel·lícules, sempre i quan no superem els dos gigas. Vaig a reduir la imatge perquè no sé on se m'ha ficat. Aquí. Aquí tenim el Dropbox obert. Torno a augmentar una miqueta. La carpeta pública és on es guarda el que hi enviem. Vols, programes, tot, mentre no superem els 2 gigas. A partir dels 2 gigas, si volem més, ja són 8 gigas o més. Llavors ja has de pagar. I, per exemple, com veiem la carpeta, intentarem entrar en un Word, que és del Dropbox. Aquí tenim el que hi ha dins. Fem petit. Veieu que és el Word, trobo l'avís. Tac, adéu. Vale. Això, si ara volguéssim imprimir-ho, doncs ho enviem a imprimir. Això es pot augmentar. Espera't, que no li dono bé. Ara. Aquí tenim el Word amb les opcions d'imprimir, el que vulguem. Llavors ho podem imprimir directament d'aquí o des del Dropbox aquest. Ahí està. Fem-ho petit. Pot fer-se bastant gran, si voleu. O tombar el mòbil, bueno, com es vulgui. Aquí no hi ha límits. Tanquem. Vale, adéu. Els documents que teníem oberts. Ai. El de la barra d'aquí dalt no sé com es treu, però bueno. Això ja ho anirem investigant. Aquí. Vale. Com veieu, és el fondo, que no és d'aquest ordinador, que és el d'allà baix. La web, camp. Intentaré posar-la gran. Ep. Aquí està, la pantalla en gran. Que passa que, clar, pantalla en gran, la resolució és el que hi ha, però aquí es detecta la porta del rebedor i la porta de fora. A fons es veu una mica de llum de les faroles. Això de dia es veu força bé, eh? La barra de tareas a baix. Ara vaig a sortir ja, tanco. Ho allunyo. La càmera la poso altra vegada com estava. De moment ara ens està fent bastant de cas. Vinga, guapetona. Ah, ahí està. Ja està. Ara, si volguéssim reiniciar, en cas que s'apagués, ja l'hem liada. En principi, crec que no hi ha l'opció de poder engegar a distància, però si es reinicia, tornem a tenir el control. Doncs res, sortim del programa, pac, tanquem, acceptar, ja està. En principi, ja, de moment és el que hi ha. Anem buscant més opcions i més coses, perquè aquest programa té moltes coses, però té molta tela per anar buscant. Aviam, fem una cosa. Tornem a entrar. A veure si hi ha diverses opcions d'engegar. Normalment la llista associada és la que tu et crees. Llavors hi ha una altra que és la connexió amb un altre ordinador que tu et donin les IPs, o la persona en concret et dona les seves IPs, te les envia i et diu, mira, tal IP, tu des de cas teu pots arreglar-li l'ordinador a distància. Arreglar-li o fer el que sigui, no? Ara entrem en el d'aquí casa, PC4, connectem, ja el tenim aquí connectat, cerramos, trec la barra aquesta, acceptar, ara no sé què he apretat, bueno, a vegades, aquí, crec que faré el truquillo al redolí, ja està, allunyem, ui, ja està, aquí tenim els controls més grans, amb la barra de tareas, tot. El programa que fa aquesta informació d'aquí. Ui, ja està. Cerramos, sí. Aceptar. I fora, sortim d'aquí. Ja està. I les impressions, doncs aquí estan. Ha sortit tot el document imprimit.
això que té molt dropo, ja dic tant, vull dir que... En principi ja està. És el que hi ha.